vaig triar la foto de, aquesta foto perquè era Barcelona. Perquè per mi Barcelona tenia un significat especial, perquè jo vaig participar com a fotoperiodista als Jocs Paralímpics del 92 i el lloc havia de ser Barcelona. Després l'espai és Ciutat Vella i és una plaça, perquè era després del 15M i era un moment on Barcelona hi havia molts moviments socials que estaven sortint, i és l'Itziar González qui ha fet el text, perquè és Ciutat Vella i ella viu a Ciutat Vella, és una persona que a Ciutat Vella se la sent molt seva, creu molt en les places i els carrers i en les revoltes i en el contrapoder. Jo crec que és molt interessant que s'hagi apostat per un cicle de fotoperiodistes, perquè, home, és una mica visualitzar-nos, els fotoperiodistes. Tant de bo, a partir d'ara, tothom s'interessi més pel fotoperiodisme.